Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Segur que més d'una vegada us heu trobat malament. Us ha fet mal alguna cosa? O heu estat amb grip o constipats? És clar, perquè gairebé tothom alguna vegada es posa malalt. Avui coneixerem què és la malaltia i quins tipus de malalties hi ha. La malaltia existeix quan alguna cosa li passa al nostre cos i no funciona bé, quan no tenim la salut al 100%. Normalment, la malaltia ens avisa que ha arribat al nostre cos, a través d'uns símptomes com dolor, cansament, malestar general o fins i tot amb picors. Però els símptomes no sols ens avisen de les malalties. També hi ha alguns que els metges poden detectar i mesurar, com la febre. A qui no li han posat un termòmetre alguna vegada? Hi ha diferents tipus de malalties, però nosaltres les dividirem en dues categories. Malalties infeccioses i malalties no infeccioses. Les malalties contagioses o infeccioses són causades per agents infecciosos que envaeixen el nostre cos. Ens les pot contagiar una altra persona, un animal, l'aigua que bevem o l'aire que respirem. Els virus, per exemple, causen el famós i trist coronavirus. Els bacteris són els responsables d'una malaltia anomenada meningitis. Els fongs provoquen la dermatitis, que són malalties de la pell que fan que algunes vegades ens piqui molt. I els protozous originen la malària, una malaltia molt contagiosa i perillosa. Les malalties no contagioses no són causades per agents externs, sinó pel mal funcionament dels òrgans del nostre cos. La diabetis, per exemple, ocorre quan el pàncreas, que és un òrgan molt petitó, no funciona bé. Dins de les malalties no contagioses, hi ha algunes que afecten el comportament. Per exemple, hi ha persones que no volen engreixar i s'obsessionen tant que pràcticament deixen de menjar i posen en greu perill la seva salut. Aquesta malaltia es diu anorèxia i és molt perillosa. I ja finalment, hi ha unes malalties molt especials perquè són diferents. Són les malalties socials i s'originen per l'entorn en el qual vivim. Hi ha molta gent que viu en situacions en les que no tenen diners, educació, seguretat, higiene o amor. I quan falten aquest tipus de coses, poden sorgir moltes malalties, per la qual cosa és importantíssim que ajudem sempre que puguem els que menys tenen. Com heu pogut comprovar, hi ha diversos tipus de malalties. El més important és conèixer-les per poder entendre-les i així cuidar millor el nostre cos. La salut és el millor que podem tenir. Adeu, amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.